ràdio, perquè és una tentació molt gran en el nivell de manipulació i d'ocultació de com funciona esta casa. La tentació immediata és dir que se la confiten, que se la guarden i que la tanquen. I això seria, en això estan jugant, i això seria un error molt greu, perquè per a fer efectives les reivindicacions de democràcia real és primordial l'existència d'una televisió i una ràdio públiques que garantisquen el dret a la informació de tots els ciutadans, un dret que no van a garantir les televisions privades perquè funcionen en altres paràmetres. Per això el que vos demanem és que protesteu, no doneu per perduda la tele, exigiu que tots els valencians exigisquen, que protesten, que batallen. Nosaltres, els treballadors, per la nostra part, també batallarem així. Estem disposats, no disposats, estem desitjosos de fer informatius plurals, de fer bona programació, de que la societat valenciana estigui orgullosa de la tele i es mire com en un mirall de la tele i la ràdio que té.